ja sóc nona, sóc de Mallorca I per això és molt difícil explicar de on sóc. No perquè hagi viscut a moltes bandes, de fet, quasi tota la meva vida, per no dir tota, he viscut a Mallorca, a un poble que se diu Alcudi, I no he viscut a cap altra banda, però per jo casa és més que on t'has crescut, però el lloc que connecta amb qui ets tu I on t'estàs més còmode. I sempre he tingut aquest dilema de... Jo sóc una persona molt de ciutat, que diríem, necessito una ciutat grossa, molt d'espai, que no tingui horaris, on hi hagi molta gent. I per això sempre, des de molt petita, he crescut amb una obsessió per Nova York. Però a vegades he crescut a una casa on m'han explicat I m'han fet entendre la importància de tenir una cultura, de tenir una identitat. I el català és una llengua que te proporciona això, perquè quan tu xerres català, no només que xerris català, és que aprens uns valors I aprens una història que te fa entendre que la llengua que tu xerres d'alguna manera descriu una part de qui ets tu I de quins valors tens. I a mi el català no només m'ha... Per això el català no només ha suposat una llengua amb la que m'he relacionat des que era ben petita, sinó una llengua amb la que he après a lluitar I a defensar les coses amb les que jo crec I amb les que estimar I amb les que odiar I amb les que fer tot el que una persona, un ésser humà fa. I per tant, és difícil dir on és casa, però sí que sé que una part d'ella, la meitat, la planta baixa de casa meva seria Mallorca, serien els territoris de parla catalana sense cap dubte. I sóc jove encara, o sigui que tinc l'esperança de fer casa meva molt gran I que un dia tingui, en lloc d'un pis, on tingui tres o en tingui quatre, I anar afegint sostres que com puguin ser a Nova York o a qualsevol altra part del món. I per tant, sóc nona I encara no tinc molt clar on és casa meva.